Bona nit, els Reis d'Orient ja estan ací, els carrers de tots els pobles. La primera vegada en la història que es parla dels estimats visitants d'Orient no és com a reis, sinó com a mags. Tardaran segles a ser batejats com els coneixem avui, Melcior, Gaspar i Baltasar. I una curiositat més, cadascú representava el món conegut, Europa, Àsia i Àfrica, però amb el descobriment d'Amèrica es va plantejar que haurien de ser 4. ¿Sabes quién son estos tres? No. No els reconeixen sense corona i és que la iconografia original parla de mags i no de reis. Estem parlant més bé d'astrònoms, de savis, persones que anaven buscant la veritat i que estaven mirant al cel buscant les estrelles per a trobar també el sentit de la seva vida. L'Evangeli de Sant Mateu, l'únic que parla dels mags, no precisa els noms ni que en foren 3. És a partir del segle XI quan un dels 3 reis ja comença a ser representat com a un rei de color de pell negra. I cada un d'ells representa també una edat. Melcior representa l'ancianitat i representa Europa, Gaspar representa Àsia i la mitjana edat, i Baltasar a Àfrica, sempre representat en un xic jove. S'atribueix a Melcior una missió especial. El que veus és que el rei mag, sempre el de major edat, està agenollat i està mirant els genitats dels xiquets, que la Mare de Déu els ensenya, per dir, és veritat, és el fill de Déu encarnat, no és un àngel, no és una espècie de ser fantàstic. A partir de 1492, amb l'arribada de Colom a Amèrica, es qüestiona si els reis haurien de ser 4. Des de les catacumbes fins l'era feminista, la iconografia continua adaptant-se als nous temps.